El nou centre de dia complementa el menjador social que des de fa anys atén al voltant de 120 persones cada dia. En aquest nou espai, a part de poder-hi berenar, dinar i sopar, les persones que hi acudeixin es podran dutxar, rentar-hi la roba o dur-hi a terme activitats de lleure. El nou centre que han inaugurat aquest matí ha estat possible gràcies al suport de la família del recentment desaparegut empresari inquiet Pere Pasqual, que cedeix l'espai, i també de la Fundació La Caixa. La gent que està pel carrer, la gent que no té casa, que no té sostre, a vegades quan tu no pensa, dius, i si això me succeís, això? Jo penso que aquí és quan ha de néixer dins nosaltres un esperit molt gros de solidaritat. Moltes gràcies a la família del nostre estimat Pere Pasqual per demostrar una vegada més aquesta iniciativa de cedir espais, de col·laborar amb la societat inquera per anar millorant els nostres serveis i sobretot per millorar el dia a dia de moltíssima gent. Del dia a dia d'aquest nou centre se'n faran càrrec els treballadors i voluntaris de Càritas, com Jaume, que fa 17 anys que col·labora amb l'entitat i aquí avui s'ha retut un petit homenatge amb motiu del seu aniversari. Per mi suposa sentir-te útil, fer qualsevol cosa per demés i no avorrir-te. El centre romandrà obert de dilluns a dissabte i es calcula que cada dia hi acudiran entre 30 i 50 persones.